I a vostès que mos escolten, un consell els donaré. Que llegeixin i s'il·lustrin a la fira del llibre brenc i comprin el quina canya, si vol bé s'ho passaré. Això si voleu cantar també va bé, perquè el que sabeu segur aquí que diu de roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. Agulles de cap, agulles de cap, agulles de cap. Com ho dic? De roquetes vinc, de roquetes vinc.